Amb una notable trajectòria en el horseball que alguns coneixen com bàsquet a cavall, l'olotí Marià Clavell ha rebut un nou reconeixement a la seva feina. En la tercera gala del horseball català va ser reconegut com el segon millor jugador del món. Sobretot és gràcies a tot l'equip, que és el millor equip que hi pot haver, i gràcies a ells hem pogut arribar aquí. En poc temps, el horseball ha estat un esport amb molt poc coneixement per part de la població, que ha evolucionat cap a un esport una mica menys minoritari i més competitiu. El nivell d'ara amb el d'abans no té res a veure. El joc és molt més ràpid, que els cavalls són molt més bons, els jugadors són molt més físics. A més, el paper de Catalunya dins d'aquest esport és molt important. És una potència amb bones perspectives de futur, però també amb un molt bon present. Obviamente que hubo un trabajo muy grande por detrás, que ya viene a más de 10 años y en realidad es la única potencia que existe en nuestros días que ha ganado a los franceses, que son la nación que domina el deporte a nivel mundial. La rivalitat amb França, el dominador mundial d'aquest esport, és sana, però també molt important, i el pròxim objectiu és batre'ls. Això significaria que s'ha arribat a un nivell molt elevat de joc. Segur que guanyarem els francesos, mal que els hi pesi. Segur, els guanyarem. Arribarem a guanyar-los. Tenim armes per fer-ho, no? Sí, ja ho crec. Tenim uns jugadors extraordinaris, tenim uns campionats molt competitius, uns cavalls estupendos, ho tenim tot. Amb aquesta base, poc ha de faltar perquè Catalunya passi a ser l'equip a guanyar.